Quina és la nostra estrella? Ses quatre sang. Tot un tresor per la gastronomia balear. Que sí, el que estem espanyant tot és fong, que hi ha avall del pebràs. I la vegetació, també. Vull dir, no tinc gaire molta necessitat amb això, eh? Vinga, ja. L'esclata-sang. Ja, però aquesta xuclada d'humitat fa que, quan cuinem, vagin donant una quantitat de líquid immens i, a més, distorsionant el gust natural del bolet. Això és la feina. Després hi ha una altra cosa molt important, que la gent a vegades no ho sap, sobretot els deliciosos. La gent diu, és que quan menjant deliciosos se trobam areneta i ten molt de grans i tot aquest tinglau. I això per què? Perquè tu eres una mala praxis de recollida. És a dir,